diu que no a donar suport a una consulta a la qual, diguem-ne, organitzada de manera informal per entitats i associacions que a nosaltres ens sembla molt bé que la facin. Nosaltres ens pronunciem en relació a un suport que se'ns demana com a grup polític, que no li podem donar perquè creiem que, tot i que el dret de fer-ho i el respecte de que això es faci, és una consulta que no té cap validesa. No vol cosa fer consultes aquestes que no tenen validesa, entenem que confon a la gent, entenem que crea unes expectatives falses i per tant ens sembla que això no és l'adequat, insisteixo. Aquí el que es dirimeix no es judica l'independentisme. Ens pronunciem sobre un suport que se'ns demana a un determinat tipus de consulta que ens sembla que crea unes falses expectatives, un fals dilema, i que més enllà, diguem-ne, de si de que la gent plantegi o vulgui una determinada articulació amb Espanya o una no articulació amb Espanya, entenem que això no serveix absolutament per res i per tant el procés ha de ser un altre. Entenem que a més és frivolitzar d'alguna manera coses que són molt transcendents, que són molt importants, com és en definitiva la configuració política, institucional, jurídica de Catalunya, i això es fa en un procés diferent en el qual intervé lògicament el Parlament de Catalunya el primer i després en el seu moment, en qualsevol cas, diguem-ne, el Parlament de Catalunya negociant amb l'Estat una consulta d'aquestes característiques. Això és un simulacre. Jo algun dia he dit que això és una mica el que serien al món del futbol els partits de solters i casats o les festes majors. Hi ha tot el dret a fer-hi i està molt bé que es faci i qui cregui que ho faci. Nosaltres no hi donem suport perquè entenem que aquesta vida s'ha de ser coherent i per tant s'ha de ser clar i nosaltres fem un exercici de claredat en aquesta qüestió i expliquem a la gent que ens sembla equivocat. Més enllà d'això, tothom té dret a equivocar-se i per tant aquí ningú condemna res i que vota en contra de, si no donem el suport a una cosa que ens sembla desenfocada i que per altra banda respon més en realitat a una mena, diguem-ne, de debat i de confrontació, rivalitat entre grups independentistes. L'independentisme a Catalunya històricament ha estat molt fragmentat i ara aquí hi ha una disputa que després de l'1 d'Arenys, en la qual podia semblar un aspecte anecdòtic, això s'ha aixecat aquesta anècdota de categoria i una mica ara es vol estirar aquest tema fins a l'infinit per part dels diferents grups que operen en el món de l'independentisme. Per tant, ens sembla que és una discussió, una batalla en el món de l'independentisme per les seves hegemonies i que en qualsevol cas, amb aquest tipus de coses, una mica descentrem el país, i en aquest cas descentrem la ciutat en relació als temes fonamentals que l'ocupen. I aquesta ens sembla l'equivocació. En aquest país la majoria política ha optat per anar més enllà en l'autogovern, fent un nou estatut, negociant un nou sistema de finançament. Tenim el millor estatut que s'havia tingut mai, tenim el millor sistema de finançament que s'havia tingut mai i per tant nosaltres defensem aquest estatut, aquest sistema de finançament, defensem quotes grans d'autogovern a Espanya i aspirem, com entenem que aspira bona part de la població catalana, aspirem a que anem cap a una estructura federal de l'Estat, amb un nivell d'autogovern elevat i ens sembla que això és possible, no exempt de tensions, perquè és evident, diguem-ne, aquestes dinàmiques generen tensions, com se'n generen en tots els àmbits de la vida, per altra banda. També hi ha tensions territorials a dins de Catalunya i entre ciutats, i per tant, és lògic, entre grups socials, però ens sembla que aquest és el procés. I ens sembla que, per altra banda, això obeeix el que vota, s'expressa lliurement en les successives eleccions. En aquest país, el dilema independència o no independència és un dilema que no existeix des del punt de vista del com es pronuncia la gent al llarg de moltes i moltes eleccions. Més del 80% de la gent vota graus no exactament els mateixos, d'autogovern, d'afirmació de la personalitat de Catalunya. I ens sembla que el consens de bona part de la població està al voltant d'això. Si d'aquí uns anys no és així, les coses s'hauran de replantejar. Tot això és dinàmic. I per tant, d'aquí uns anys potser s'haurà de plantejar una altra mena d'articulació, no sé si federal, si confederal, o la que sigui. Però en qualsevol cas, la situació en aquest moment és aquesta. I nosaltres som un partit que estem en la política real. I per tant, i intentem ser el partit de la majoria. La població està en aquesta línia. Per tant, ens sembla que tot això altre distreu. Insisteixo, legítim, només faltaria. I per tant, no és una condemna a l'independentisme, el qual
jo personalment respecto moltíssim, i tinc bons amics, i per tant, com el primer defensor sempre que l'independentisme es pugui expressar, forma part de la cultura del país. Ara bé, jo formo part d'un partit i el meu plantejament no és independentista, és a dir, creiem que és possible una articulació, un encaix de Catalunya a Espanya, que és el que vol la majoria de la gent. I per tant, plantejar aquest dilema com si la majoria del país volgués això, ens sembla una equivocació. En qualsevol cas, és ben legítim plantejar canvis d'encaix o plantejar el desencaix, però per això cal anar a eleccions, cal fer una majoria política determinada i després cal negociar de manera formal tot això. Això és una cosa seriosa. I per tant, accions que ho frivolitzen una mica, jo no les condemno, però en qualsevol cas no em semblen recomanables. De tota manera, aquest mateix discurs el va utilitzar ahir durant el ple, explicant que és comesa, electoral rere escomesa, i hi havia aquesta opció, però possiblement, ja que no és vinculant, i s'ha deixat ben clar des d'un principi, i d'altra banda, l'efecte jurídic que podria provocar és nul, perquè aquesta oposició, i d'altra banda, si mai se li ha preguntat tampoc directament aquesta pregunta. Sí que s'ha preguntat, però una cosa és unes eleccions generals de diferents... però fer aquesta pregunta directament sense cap efecte vinculant és motiu suficient d'oposició. És que jo crec que la formulació que vostè fa és equivocada, és a dir, nosaltres no diem que no es faci aquesta consulta, nosaltres no condemnem que es faci aquesta consulta, nosaltres no es farem res contra que es faci aquesta consulta, és més, a mi em sembla molt bé que la gent faci les consultes que vulgui, la llibertat serveix per això. L'altra cosa és que se'ns demana que donem suport a això i per tant ens pronunciem a favor, i siguem clars, a favor en una consulta popular que és feta en favor de la independència de Catalunya, és feta a favor d'això, no cal que ho embolcallem, és a dir, és un pronunciament a favor de la independència de Catalunya. Nosaltres no donem suport a això, no condemnem ni de bon tros, i em sembla molt bé que es pugui fer, però que ho faci la societat civil, tal com es planteja, que no pot ser involucrar-hi un ajuntament, primer perquè jurídicament no pot ser, però segon perquè la funció dels ajuntaments és una altra. És a dir, aquesta discussió política, si s'ha de donar, s'ha de donar en altres àmbits, per això existeixen altres àmbits de política. Els ajuntaments, els regidors, els grups municipals estem elegits per fer unes determinades coses, no per decidir sobre el futur de Catalunya, sinó per millorar la ciutat. I per tant aquesta és la nostra funció, per tant no se'ns pot traspassar això als ajuntaments. Aquesta és una. L'altra, que la societat civil, les entitats facin aquest tipus d'activitats, em sembla perfecte, les que vulguin, fins i tot a mi m'està bé que la gent faci coses amb les quals jo no hi estic d'acord o no hi congrego, només faltaria. Però també no ens enganyem, això és un plantejament polític, i qui impulsa tot això són grups polítics. Després, diguem-ne, hi participen entitats, s'involucren amb tota la bona fe i amb tot el dret a fer-ho, però qui mou tot això són els grups i plataformes polítiques. Per tant, diguem-ne, això no és una iniciativa que neix d'entitats. Els grups polítics van a buscar entitats, com s'ha fet en molts altres moments, com es va fer a l'Assemblea de Catalunya, com es va fer a la Crida a la Solidaritat, se m'acudeixen aquestes dues mobilitzacions, es va buscar les entitats, però són els grups polítics, i tenen tot el dret a fer-ho. Però, si veiem les coses, nosaltres no estem en contra que es faci aquesta consulta a nivell ciutadà que no és vinculant, no estem en contra. Nosaltres no li donem suport, perquè no volem confondre la gent. No, una cosa són les qüestions que afecten a Vic i l'altra cosa són, diguem-ne, els idearis polítics que poden tenir, o les estratègies polítiques, ja no són de tenir idearis que poden tenir els diferents partits polítics. L'acord en relació a Vic funciona, jo crec que en línies generals en plena satisfacció i estem d'acord amb el que estem fent a Vic i amb el futur de Vic, i per tant estem, jo crec, treballant molt còmodament. Aquest tipus de qüestions no interfereixen, jo que entenc des del punt de vista, ni políticament, ni interfereixen en la relació personal necessària, la bona relació personal que necessitem la gent que formem part de l'equip de govern. És a dir, tots tenim clar que més enllà del tema municipal pertanyem a partits polítics diferents i tenim estratègies diferents, i per tant jo crec que això no genera cap mena de dificultat, cap mena de problema i no ens genera cap mena d'incomoditat. Per altra banda, en relació a tot això, més enllà del pronunciament sobre una moció determinada, jo crec que en relació al tema aquest concret hi ha molta més coincidència, hi ha molta més coincidència real entre els partits que el que es pot expressar en una moció com aquesta, en les quals, per qüestions de tàctica, d'immediat, etc., a vegades es prenen posicions determinades.